Benvinguts un altre cop a la tertúlia de Semifusa TV. Avui parlarem de la salut dels músics, com un músic fa moltes hores entre assaig, actuacions, etc. I avui ens acompanyen dues persones. Un és el Jaume Rosset, que és llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctor en Medicina, especialista en Medicina de l'Educació Física i l'Esport i especialista en Cirurgia Ortopèdica i Traumatologia. El 1991 va ser responsable de la unitat mèdico-quirúrgica d'art de l'Hospital General de Manresa i després quan es va fundar l'Institut de Medicina de l'Art. Benvingut. Gràcies. I tenim també el Jim Tersol, conegut així però de nom Joan Miquel, músic de Castellterçol, si no m'equivoco, sí. I que ha tret diferents discos de música més aviat country folk, no? Amb la seva banda, The Dreamers, no? Jim Tersol and The Dreamers. And The Dreamers, exactament. Doncs benvinguts els dos. Gràcies. La primera pregunta és la més important, no? Una mica com creieu que és important la salut del músic? Perquè jo crec que a vegades és una cosa que amb la música clàssica potser es té una mica més en compte, no? Però quan estem parlant de grups de pop-rock no es té tant en compte el tema de la salut. Com ho veieu vosaltres? Com creieu que és important? Des del punt de vista del músic, totalment desconegut i abandonat. El músic el que vol fer és tocar. I llavors tenim la falsa creença de que quan volem millorar, quan més toquem i més hores passem i més hores ensayem, millor sortirà. I això al final es passa factura. Quan no ens anem adonant, comença a fer una mica de la mà, són moviments molt repetitius. Quan estàs aprenent una frase de qualsevol cançó, són moviments molt repetitius que els fas una vegada, una altra vegada, passes hores i al final tenim que acudir al metge. Sí, jo penso que és molt important i el problema és que el músic no n'és conscient de que és important fins que s'hi troba, no? Clar. I per tant tot el procés de preparació de la música passa per l'aspecte tècnic, per l'aspecte que l'instrument estigui a punt, però no passa perquè el cos estigui a punt. I aquesta falta de consciència de que el principal instrument del músic és el propi cos, que aquesta la tenen molt els cantants, evidentment, els cantants com que porten l'instrument a dins la tenen molt, però quan som el músic instrumental no n'és conscient i aquest és el punt de partida de les lesions. I quines males costums creieu que tenen els músics, no? Jo, per exemple, començaria dient, no? El tema escalfar, no? No tots els músics escalfen, potser amb el tema vocal és més coherent que has d'escalfar, no? Però no... I, per exemple, en música clàssica suposo que també fan els seus estiraments i tal, però no és habitual anar a un concert de rock, de mestissatge o el que sigui, i veient els músics escalfant abans de començar, no? Quines males costums creieu vosaltres que tenen els músics? Bueno, jo crec que són mals costums, però per l'altre costat també són la manera, la dinàmica com van les coses, no? Aquesta, evidentment, és una, a l'arribar al lloc i posem-hi sense que hi hagi hagut una progressió, els músics de música clàssica, jo diria, els de vent, tenen un procés d'escalfament, van una hora abans del concert o fins i tot una hora abans de l'assaig i fan el seu escalfament. Les altres cordes no estan així, però en un grup de música pop-rock doncs s'arriba, es fan les proves de so i això és l'escalfament, vull dir, ja està. I aquest és un problema. L'altre problema que jo penso que també és molt important és que la vida del músic no és regular. No regular em refereixo a que pots tenir un període on tens molta activitat, perquè estàs preparant un disc, perquè han sortit una sèrie de bolos, i llavors tot dona, doncs vinga, tota la feina de cop. I aquests canvis sobtats de rutina, si el cos no està preparat o tu no ho compenses a base de fer coses, això pot acabar lesionant-te. Sí, tot això el que diu és completament cert, però jo afegiria encara una cosa més, que les modes a vegades també influeixen. Per exemple, qui no ha vist un guitarrista de rock amb la guitarra molt a baix, saps? Clar, portar la guitarra tan a baix fa que tinguis que fer un sobreesforç de la muñeca per poder arribar.
això estàs castigant. En realitat, tindríem que portar la guitarra molt més a dalt per poder accedir molt millor. O sigui, els grups punk, sobretot, és una cosa molt característica, no? Queda molt bé, la foto surt molt bé, no? I a veure, llavors, si veiéssim un guitarrista amb la guitarra aquí dalt, no? Com una mandolina, semblaria ridícul, no? Doncs tot això afecta també a la salut. Sí, amb aquesta línia, això va totalment entroncat amb l'ergonomia. Els instruments ergonòmics, o sigui, els instruments que s'han modificat perquè sigui més fàcil tocar-los, se'n veuen molt pocs. Un dels motius és perquè són cars, i són cars perquè se'n venen pocs, i se'n venen pocs perquè els músics no els volen. I per què els músics no els volen? Perquè és com reconèixer que tu no pots tocar un instrument normal. I jo penso que la reflexió hauria de ser completament diferent, per comptes de dir, ostres, aquest músic que toca, per exemple, una flauta angulada, existeixen flautes angulades, i així no has de tenir el coll tort i els braços aixecats. Les flautes angulades, no sé si n'heu vist mai alguna en algun concert, sigui de música clàssica o música popular. Més aviat la travessera és la més popular, no? Exacte. Per què? Doncs perquè tocar la flauta aquí per comptes de dir, ostres, aquest músic que és un músic intel·ligent, que per comptes d'adaptar-se ell a la flauta, adapta la flauta, es pensa el contrari, aquest és un músic que no té condicions, que no sé què, i a partir d'aquí, això també és un hàndicap que limita en aquest cas l'ergonomia. I són instruments que venen de fa molt temps, són molt antics. En aquella època no es mirava l'ergonomia, no? Jo, per exemple, el meu model de guitarra és una Stratocaster, que és del 1950. O sigui, des d'aquella època no s'ha modificat res. Clar, tot això també afecta, no? O sigui, que és important. Passem moltes hores amb l'instrument, no ens cuidem i a sobre estem en posicions incòmodes repetitives. Estem promocionant una lesió amb el temps. Molt bé. I ara m'agradaria, una pregunta més destacada al Jaume, quina tasca feu des de l'Institut de Medicina de l'Art, perquè sou l'únic centre a tot Espanya que feu aquesta tasca, no? de cuidar els músics, i no només músics, sinó també gent de l'espai escènic, no? Gent que fa teatre, gent que fa altres disciplines, i una mica com va néixer aquest centre i com està funcionant actualment. Primera cosa, per sort cada vegada hi ha més gent que es dedica a atendre els músics, no massa. El que sí que és cert és que centre d'aquestes característiques com el que tenim a Terrassa, on hi treballin professionals dels diferents àmbits exclusivament dedicat a això, és cert que és ja bastant únic. Doncs vam començar una mica per casualitat. Jo sóc aficionat a la música, xapurrejo algun instrument, tinc vinculació familiar en el món de la música, i quan em vaig començar a dedicar als esportistes d'alt nivell, perquè jo treballava a Manresa i treballava al Car de Sant Cugat, algun músic va dir, escolta, tu que ets capaç de curar un superesportista, aviam si no ets capaç de curar-me a mi, no? I vaig començar a rebre peticions de músics que necessitaven ser atesos, i al cap de molt poc, primer, em vaig adonar que no en tenia ni punyetera idea. Per què? Perquè les lesions que tenen els músics en aquest cas, moltes s'assemblen a les lesions que tenen les altres persones que no són músics, però no les pots abordar igual, perquè la causa que les ha provocat i la manera com tindràs que resoldre-ho, i sobretot pensar que el músic és un atleta d'alt rendiment, encara que a vegades ens pugui semblar que no està fent gran cosa, dius, escolta, aquest tio està tocant una flauteta, sí, és un alt rendiment localitzat, es necessita uns plantejaments que jo sol no podia assumir. Llavors vam començar a crear un equip a l'Hospital General de Manresa, vam començar a adonar-nos que havíem de fer investigació, vam començar a intentar entendre millor què els hi passa als músics, i es va consolidar una unitat que l'any 99 a Manresa la van tancar, i llavors ens vam traslladar a Terrassa. I a Terrassa el que intentem és, sobretot, intentar entendre què els hi passa als músics, no només el diagnòstic, tinc una tendinitis. Bueno, tens una tendinitis. Segona pregunta, per què tens aquesta tendinitis? Està relacionat amb un problema que t'has passat d'hores, el teu cos no està prou adaptat per aquestes demandes, un tema d'ergonomia, un tema del que sigui, i a partir d'aquí intentar ajudar-lo a resoldre-ho, el més ràpid possible, i sobretot, i el que és més complicat, és la resolució al 100%. En medicina, en general, tu diries, no, sempre s'intenta arribar al 100% de curació, sempre s'intenta, però no sempre és possible. Però en tot cas no sempre és necessari. Tot i que és un ideal, bueno, si aquest colze després d'una fractura no arriba fins d'aquí, en el 99% de la població això no li suposarà res. A un músic li pot suposar
poder rendir o no poder rendir. Per tant, treballar sota aquesta pressió de, si pot ser, no ha de deixar de tocar, si pot ser s'ha de curar demà mateix i si pot ser al 100% és una complexitat que t'hi has d'acostumar a treballar perquè en medicina normalment no hi treballes. I a més, en un reportatge que vam fer l'Entre Línies fa ja un temps, no?, que participàveu vosaltres, també comentant això, no?, gent que està, per exemple, en una orquestra, no?, i pot ser que perdi la seva plaça per estar lesionat. Després, clar, té aquesta pressió afegida, no?, de tindre de tocar perquè si no perd la seva plaça dintre l'orquestra, no? Sí, bueno, ens ho pot explicar. No? Si et truquen, escolta, pots venir a donar-nos un cop de bolo i tu els dius que no, a la primera potser cola, no?, però... Aquesta porta se tancarà i és més... Clar, aquest músic que té aquesta petita lesió que s'ha quasi recuperat, aquesta petita molèstia influeix molt, ja no toques igual, ja no ets el que eres. Aquest punt de velocitat, aquest punt d'extra que tenies, el perds. I això es nota quan s'escolta i possiblement la teva carrera musical també pateixi, no? Una mica com els esportistes els hi passa, no? Que, clar, un Messi pot estar recuperat, no? Però clar, després tampoc està al nivell que estava abans, no? I un músic també... I el problema és que en l'esportista, qualsevol espectador n'és conscient de que allò és un alt rendiment i ho entendrà tothom que si no està en condicions doncs no pot rendir. En canvi, un músic, si tu t'ho mires externament, tu no has tocat mai un instrument i no saps l'esforç que porta des de fa molts anys, continuat, tocar, no pots ser conscient que aquella persona està fent un esforç d'altíssim rendiment i d'altíssima complexitat. I la comprensió de la societat de cara, bueno, un músic es pot lesionar, doncs sí. De fet, mira, si es pot lesionar un músic, que nosaltres en vivim d'això, malauradament. O sigui que dona per una professió. Per tant, aquesta incomprensió és molt gran, que a vegades els propis músics, fins que no s'hi troben, tampoc no en són conscients. Això mateix, és el que he dit al principi, que abandonem el nostre cos, abandonem el calentament, abandonem tota la preparació que tenim que fer abans d'agafar l'instrument, perquè, a veure, abans d'agafar l'instrument hem estat transportant l'amplificador, les guitarres, hem estat agafant pes, hem estat fent el muntatge i després, en l'últim moment, tens que sortir a l'escenari. I rendir el 100%. Clar. Jo crec que sí que som d'alt rendiment, perquè tenim que fer moltes coses a la vegada. Molt bé. I ara m'agradaria també parlar una mica dels diferents instruments i diferents lesions que poden haver, perquè, per exemple, jo soc músic, soc graller, toco la gralla, després un instrument de vent té unes característiques, una guitarra té unes altres, un bateria, per exemple, que toca la bateria, també té una pressió més afegida per la força, tots els instruments que controla dintre l'instrument, no? I com ho veieu? Quines lesions pot haver-hi? Clar, el Jim comentava, no?, que ell, com a guitarrista, la tendinitis potser seria la més habitual, no? Sí, les molèsties normalment són aquí, no? La tendinitis aquí. I després també, inclús en aquest braç, també a vegades també pots tenir problemes. Clar, d'espalda també. Hi ha guitarres que pesen molt, pots arribar a tenir molèsties, però clar, jo només ho sé des del punt de vista del que he patit, no? Però aquí la veritat és que sí que hi ha algunes lesions que són més específiques d'un instrument determinat. Per exemple, un exemple molt fàcil, doncs, hi ha una alteració en alguns flautistes de flauta travessera que se'ls altera la pell i se'ls torna negra la pell de sota d'aquí. Doncs això, tu veus aquesta taca aquí o tu veus una mena de callositat aquí, doncs saps, aquest és un violinista o un viola, no? Aquest és un flautista. Hi ha coses que sí que són de cada instrument, però en general, malgrat que ens doni la sensació, per exemple, algun guitarrista l'esforç l'està fent aquí, ell ens ho ha explicat molt bé. Sí, l'esforç l'està fent aquí, però el pes el tens aquí, llavors potser has d'estar pendent d'una partitura i ja estàs en mala postura, etc. I la veritat és que acabem veient bàsicament problemes de musculatura i d'esquena, que són els que serien derivats de mantenir molta estona una postura amb un cert pes, en postures que no són ergonòmiques, aquí, però és que aquí ja tampoc no és una postura simètrica, aquí ja estàs diferent, el pes el portes en un costat, etc. Per tant, la musculatura es contractura, es pessiguen algunes articulacions de les vèrtebres,
Llavors, evidentment, tots els problemes de repetició en els tendons, en els músculs de les extremitats, i per últim un gran grup que aquest encara és més desconegut perquè en medicina no l'hem estudiat, que és tota la patologia dels músics de vent. Jo a la carrera mai no m'han explicat que es podria trencar un múscul de la cara, a no ser que et donin un cop de puny, o que hi puguin haver tota una sèrie de patologies que existeixen en els músics de vent i que en els llibres de medicina no es contemplen. No? Llavors sí que és cert que hi ha algunes patologies que són específiques d'instrument, però en general la càrrega és bastant a totes les parts del cos i veiem problemes a qualsevol lloc. Molt bé. I ara ja se'ns tira una mica el temps a sobre i m'agradaria acabar, com que ens escolten molts músics i ens veuen molts músics, una mica quines recomanacions faríeu des de la vostra experiència en tema d'escalfaments, coses que no estem fent bé, de dir, animar la gent, no? Jo què sé, prendre un temps per escalfar, prendre un temps per relaxar, que no tindre contractures, no? I moure una mica els músculs que més utilitza cada músic. Què recomanaríeu? Jo, des del meu punt de vista, és arribar amb temps a l'assaig, arribar relaxat, arribar a tenir els teus 5 minuts de poder posar totes les coses en ordre i poder relaxar-te i dir, ara passo de ser una persona del carrer a passo a ser un músic que durant 2-3 hores estarem fent una tarea. Llavors necessites fer una mica de preparació, calentament, val? Però això, si arribes tard a l'assaig, per exemple, o arribes a l'hora en punt, no el podràs fer. Ara, si arribes 10 minuts abans, jo crec que sí que el podries fer. Jo aquí deixo la meva recomanació. Tranquil·litat i arribar una mica amb temps de cuidar-se a un mateix. Perquè si no, després passa factura i possiblement ja no arribis al punt on estaves abans. Sí, jo penso que aquesta és una molt bona reflexió, molt bona idea, que en el fons podríem enllaçar-la amb dir, tenir consciència de què és el que vaig a fer. Clar. I què necessito per poder fer això en condicions i quines repercussions pot tenir això sobre el meu cos. I a partir d'aquí, de consells en podríem donar 3.000, no? Des de, doncs fem estiraments per descarregar la musculatura, abans i després, o si necessito exercicis activadors perquè faré coses molt ràpides, doncs exercicis específics per preparar això. I en el fons, si jo hagués de resumir-ho el més possible amb un consell únic, jo diria, per prevenir el que necessitem és que el nostre organisme estigui el més adaptable possible al que passarà. Evidentment que si som capaços de controlar el que passarà, doncs això, arribar amb temps, que no sigui un assaig que comencem amb la primera peça, la més heavy, sinó que tot tingui una lògica, és fantàstic. Però com que els elements a vegades són molt difícils de controlar, el que haig d'intentar és jo estar el millor possible. Estar el millor possible amb salut en general, fer una mica d'esport, etc., però sobretot tenir capacitat d'adaptació. I la capacitat d'adaptació és una cosa que tots en tenim diferent d'innata, però que també es pot treballar. I la capacitat d'adaptació, la manera més fàcil de treballar és intentar no fer les coses sempre de la mateixa manera. Posaré 2 o 3 exemples per fer-ho fàcil. Si sempre quan toco estic assegut en aquesta cadira, en el que vagi a un concert i em facin seure en aquesta que és més baixa, hauré de fer un esforç d'adaptació. Si jo ja a vegades toco dret, a vegades toco assegut, a vegades toco amb una bona postura, a vegades no tant, però poca estona, etc., això em farà més adaptable. Si a vegades toco amb la guitarra aquí dalt, a vegades amb la guitarra aquí baix, etc., tot i que al final a mi m'agrada tocar en aquesta postura, que és la que em va més bé. Ok, però a vegades la poso aquí, a vegades la poso aquí. Això millora la capacitat d'adaptació de l'organisme i farà que davant d'una situació que potser no serà la de tocar aquí baix, serà una altra, però el meu organisme ja estarà més adaptable. Molt bé. Jo acabo amb una aportació, que és que no tinguem els faristols tan a baix, perquè a vegades es fa per una qüestió d'imatge de poder veure el músic, però clar, hi està en joc l'esquena del músic, no? I a vegades, no sé, jo crec que la gent ve a veure la música i escoltar-la, no? Més que res, però si un faristol està una mica més alt, crec que tampoc passa res, no? Sí, l'ideal és no tenir faristol. Bueno, però si es té es va posar una altura que sigui còmoda. Sí. No? Doncs molt bé, gràcies per venir els dos a la tertúlia semifusa. Esperem que la gent us hagi agradat
aquesta tertúlia sobretot de salut i música, i que arribem a la conclusió això, que tot i ser músics ens hem de cuidar i hem de preveure per la nostra salut, que és l'única que tenim. Ens veiem a la propera Semifusa amb una nova tertúlia.